presidente de la lista de la clase. Aquest any ha sigut el circuit del Serigràcia, ja fa diversos anys que fem la Copa Catalana aquí, la veritat que ha funcionat molt bé, amb Mossisport crec que hem col·laborat 100%, el Tom i el Pau de WAC també impressionant i en tot moment ha estat tot correcte, el circuit jo crec que s'ha disfrutat molt, aquesta nit ha plogut una mica i llavors hi havia dubtes al matí, a veure si es muntarien pneumàtics de pluja o què, però bueno, ha sigut ideal perquè al final carrera amb sec i tothom ha pogut disfrutar. La segona mànega, segon, a un segon del Bernat i bueno, no es pot demanar més, hauria sigut molt maco guanyar-lo, però hi ha classes i qualitats i guanyar el Bernat a la península costa molt i bueno, estem contents, ha anat molt bé. El cap de setmana bastant bo, el circuit estava perfecte amb les conclusions d'ahir i la carrera ha anat bé, ha anat molt bé. Content pel Roger que ha fet segon, l'Ivan tercer, hem estat al pòdium i res, l'any que ve doncs continuarem i aquí estarem a tope.